Els mesos d'estiu per excel·lència han estat molt dolents pel que fa a la mortalitat a la carretera. Si l'any passat l'estadística havia baixat respecte a anys anteriors, aquesta vegada ha tornat a pujar. A Catalunya, 80 persones han perdut la vida sobre l'asfalt des del juliol passat i fins a aquest primer cap de setmana de setembre, 5 dels quals en una topada frontal a l'eix transversal. El balanç de víctimes en aquest període supera en 12 els morts que hi va haver l'estiu passat. Des de primers d'any, 231 persones han perdut la vida a les carreteres catalanes, 9 menys que l'any passat fins a aquestes mateixes dates. A veces piensas que no te va a tocar. Lo lees, lo ves, es una estadística. Yo sí he sido una estadística. Ahora no soy una estadística, ahora soy una persona que puedo decirle a los demás que tengan cuidado, que no vadin y sobre todo el cinturón. Els accidents mortals són els que pesen més en les estadístiques, però hi ha molts altres sinistres en què les víctimes, com aquest home, queden greument ferides i amb seqüeles que poden ser cròniques, sense oblidar la família, que acaba patint tant com el ferit. El testimoni de les persones que passen per aquesta situació poden ajudar a conscienciar els conductors perquè siguin més prudents. Aquest home té 47 anys i la sensació d'haver tornat a néixer. El 7 de juliol conduïa per una carretera revirada, es va despistar un moment i va xocar frontalment contra un arbre. Els bombers el van haver de treure d'entre la ferralla i el diagnòstic va ser molt greu. Un politraumatisme que l'ha obligat a estar ingressat tot l'estiu a l'Hospital de Granollers. Aquest matí l'han traslladat al clínic per fer-li unes proves i ha aprofitat per donar el seu testimoni a TV3. Somos ninot dentro de un coche. Yo hice así en el coche y peso 115 kilos. Pero el impacto del árbol, pues ya te digo, pues me movió como una marioneta. Y entiendo que la gente se mate y si vas a 180, 150, pues más lógico. Lo que tampoco entiendo es por qué yo estoy aquí, porque es que me podía haber matado. Y a mis hijas pues siempre les digo, ten cuidado, pero yo pues no sé, a veces piensas que no te va a tocar. Lo lees, lo ves, es una estadística. Ahora no soy una estadística. Avui li han donat una mala notícia. Segurament no recuperarà del tot la mobilitat del braç esquerre. I tot perquè, com ell mateix ha confessat, no duia ben cordat el cinturó de seguretat. El portava només al voltant de l'aixella per evitar ser sancionat. Fue una imprudencia. Siempre lo mismo, al cinturón. Nunca me lo abrocho. Solo por hacer este movimiento, que no, es cogerlo y ponerlo aquí. ¿Y por qué? Pues no lo sé. No tiene explicación. Un estudi de la Càtedra de Seguretat Viària demostra que darrere de cada accident greu de trànsit hi ha 124 persones que de forma directa o indirecta en queden afectades. Sovint es parla de les xifres de morts, però els ferits greus són cada cop més i passen un autèntic via crucis.